Soc Sergio Dos Ferrer, doctorand del Departament de Màrqueting de la Facultat d'Economia a la Universitat de València. Us presento un vídeo educatiu sobre els principis de disseny universal en educació. Per la creació de material didàctic per a l'aprenentatge, podem guiar-nos del disseny universal a l'educació, DUE, el disseny universal per a l'aprenentatge i el disseny instruccional universal. Mentre que el disseny universal per a l'aprenentatge és d'àmbit general, el disseny universal a la instrucció està enfocat exclusivament a l'àmbit universitari. Anem a abordar els principis de l'educació en general, a l'aprenentatge en particular, fins a la instrucció universitària. Quins són els principis DUE? Disseny universal a l'educació. Principi primer, ús equitatiu. El disseny s'utilitza per persones amb diferents capacitats i habilitats. Principi 2. El disseny s'adapta a un ampli rang de preferències i capacitats individuals. Principi 3. Ús simple i intuïtiu. L'ús del disseny és fàcil d'entendre independentment de l'experiència, coneixements, competència lingüística, nivell cultural o capacitat de concentració. Principi 4. Informació perceptible. El disseny transmet la informació necessària de manera eficaç a l'usuari independentment de les condicions ambientals o de la seva capacitat sensorial. Principi 5è. Tolerància a l'error. El disseny minimitza el perill i les conseqüències negatives produïdes per accions accidentals o involuntàries. Principi 6è. Poc esforç físic. El disseny ha de ser usat de manera còmoda i eficient, amb el mínim esforç físic. Principi 7è. Dimensions que permeten un ús adequat. Les dimensions i l'espai són apropiats per a permetre l'acostament, abast, manipulació i ús independentment de la grandària del cos de l'usuari, la seva postura o mobilitat. Aquests principis inicials hem d'afegir dos de nous. Comunitats d'aprenentatge. Els processos d'ensenyament han de promoure la interacció i comunicació entre els estudiants i entre estudiant i professor. Clima d'ensenyament acollidor i inclusiu. La instrucció ha de ser dissenyada per a ser acollidora i inclusiva. Tots els estudiants han de tindre altes expectatives de progrés. Quins són els principis d'UA? El disseny universal per a l'aprenentatge se centra en tres principis fonamentals. Proporcionar múltiples formes de participació en compromís, qui i el per què de l'educació. Proporcionar múltiples formes de representació, el què de l'educació. I proporcionar múltiples formes d'acció i expressió, el com de l'educació. Per finalitzar, i ja a l'àmbit universitari, recordarem quins són els principis DIU del disseny instruccional universal. 1. Crear un clima de benvinguda en classe. Mostrar-se obert a les possibles dubtes dels estudiants i oferir suport i orientació als estudiants quan siga necessari. 2. Determinar els continguts essencials del curs. És fonamental determinar exactament què hauran de ser capaços de fer i saber els estudiants en finalitzar l'assignatura. D'aquesta manera, els estudiants poden valorar més fàcilment quines seran les seues necessitats d'aprenentatge. 3. Proporcionar expectatives clares i el feedback. És important recordar els objectius essencials en cada classe. Existeixen estudiants que obliden fàcilment el contingut del curs, siga per dificultats auditives, barreres comunicatives o per dificultats d'atenció. Crear un programa clar en format imprès i en línia pot ajudar molt. 4. Explorar camins per a incorporar suports naturals per a l'aprenentatge. El professor pot integrar alguns suports naturals en classe, com per exemple l'aprenentatge cooperatiu, per a millorar el procés d'ensenyament i aprenentatge. 5. Utilitzar diferents mètodes d'instrucció. Així, per a garantir que tots els estudiants puguen superar amb èxit el procés educatiu, s'ha d'utilitzar diferents mètodes d'ensenyament. Per exemple, usar múltiples exemples per a un concepte, explicar com relacionar els nous conceptes amb els adquirits, oferir treball en grup, proporcionar feedback constant, classes pràctiques, etc. 6.
proporcionar diferents vies perquè els estudiants puguen demostrar el seu coneixement. Hem de donar opcions per a triar el format de presentació dels treballs o demostrar l'assoliment de competències sobre la base de les capacitats de cada estudiant. 7. Utilitzar tecnologia per a millorar les oportunitats d'aprenentatge. La tecnologia és essencial per a facilitar tots els estudiants l'accés a l'aprenentatge. Per aquest motiu, és important estar al dia dels canvis tecnològics i intercanviar experiències amb altres docents. 8. Encoratjar els contactes professor-estudiant. Mitjançant aquest principi, es pretén fomentar accions que afavorisquen la relació entre el professorat i l'estudiant, com per exemple, facilitant espais de trobada, de discussió, fomentant la tutorització, etc. Finalitzem aquesta presentació proposant la següent reflexió. Com podrem desenvolupar els principis de disseny universal per a l'aprenentatge? La resposta és l'activació de les xarxes neuronals, tal com veurem al següent vídeo. Gràcies per la seva atenció.